I ja ve 3 anys que la nostra relació resistiria tant i que aniríem recontant una rere l'altra totes les nostres trobades. Hem viscut i compartit moments ardorosos, sobretot inicialment, i emocions molt intenses, moltes alegries i també neguits. Inclemències de tota mena, una pandèmia que ens han volgut separar. I moltes vegades hem estat incompresos. Ja sabem com se les gasten, aquells que ens odien per ser com som. Però també aquells que no s'arrisquen, que no lluiten i que no viuen ni deixen viure. Hi ha hagut espai per al defalliment. Hi ha hagut espais per al defalliment, per a la incomprensió i fins i tot per al trencament. I tanmateix, el que ens uneix és molt més fort. S'ha demostrat irrompible 800 cops. Avui serà la 800a vegada que ens retrobarem al bell mig de la Meridiana i que em fareu sentir una vegada més i amb tota intensitat la força de l'1 d'octubre. Gràcies, companys. Gràcies, companyes de Meridiana Resisteix, per ser com sou i per ser-hi sempre. Gràcies.